Estem a l'hotel Toyo-Ito, més conegut com l'hotel, no sé, un vermell que hi ha així com a televisió, Portafira. Estem a la fira de l'Hospitalet. I Toyo-Ito perquè és el nom de l'arquitecte. La fira està allà al fons, mateixos forats. Estem a l'hotel Portafira, gràcies a les jornades d'Open House. Aquesta sala que veieu és això, és la més gran, tot i que, si us fixeu en el sostre, hi ha uns carrils i llavors permet que aquesta sala es divideixi. Aquests rascacels de 113 metres d'alçada i 26 plantes està a l'Hospitalet del Llobregat. Va ser el guanyador del Premi Emporis al millor rascacel del 2010. La seva construcció va començar al maig del 2006 i va acabar al gener del 2010. El seu arquitecte és Toyo-Ito, un arquitecte japonès. Al costat tenim la Torre Realia, que també és del mateix arquitecte. A la part superior, i tot i que sembla tot atxerós, diguem, no ho és perquè està estudiat per no haver de fer cada peça única, sinó que en realitat puguis estandarditzar una mica les peces i per tant potser hi ha una planta que és igual que l'anterior però que està una mica girada. I per tant això és el que permet que el La seva estructura està inspirada a la naturalesa. Una planta en forma de tall, va rotant i va creixent. A la part superior s'obre com una flor.